no ho fem aquí slowly, aquí fem les coses a plairet. És fer les coses amb plaer, amb amor. Aquesta seria la paraula que hauríem d'aplicar cada dia de la nostra vida, no? Que és a plairet. Pues intentem al màxim que el nostre visitant pugui viure, no, les nostres tradicions a través de la gastronomia, de plats típics, no, que ja feien els nostres avis i que ens han transmet ja avis, a pares, pares a nets. Pues amb els formatges que quedaven secs a les cases o que no quedaven ben bé fets, els ratllaven amb una tupina i posaven aiguardent, oli i sortia aquest meravellós formatge de tupí. Actualment hi posem una mica de mel per suavitzar-lo una mica perquè els paladars d'avui en dia és massa fort. Total, m'agrada compartir la meva terra amb la gent, ja sigui de zones properes o llunyanes, no? M'agrada compartir tot allò que ens fa autèntics i diferents.